L'esport com a eina d'inclusió social, creixement personal i, és clar, com a forma de fer salut. Ja tothom està d'acord en que l'activitat física és un ingredient essencial de l'educació i per això s'organitzen jornades com aquesta, la quarta trobada esportiva de primària a Canovelles, una forma d'inculcar la importància de l'esport. És molt important en qualsevol edat. En aquesta edat, sobretot a nivell social, a nivell de relacions, a nivell motriu també, perquè bueno, ajuda a portar una vida activa i indirectament també altres hàbits que es poden associar, tipus l'alimentació, tipus el descans. La jornada es fa amb els alumnes de sisè de primària de les quatre escoles del municipi, perquè el curs vinent, quan comencin l'educació secundària, coneguin l'oferta d'activitats extraescolars. Van enfocades també cooperativament amb els alumnes relacionats entre les escoles, conèixer els alumnes d'altres escoles perquè l'any que ve es tornen a trobar en les aules i llavors dinamitzar diferents esports que es trobaran dins del municipi amb els instituts i una mica així és una jornada cooperativa entre les escoles. Aquesta jornada està inclosa al calendari d'activitats programades dins el Pla Català de l'Esport a les Escoles.